ens volien condemnar a l'Espanya rància i anacrònica del caciquisme, controlada per la monarquia i per l'Església. I en pocs mesos els hem mostrat que és possible tenir governs republicans, governs laics, que no privilegien les creences de ningú. Ens volien fer creure que les institucions eren el seu saló privat de festes i han hagut d'acceptar tenir una alcaldessa dona d'origen popular que no els hi riu les seves gràcies i que els obliga a complir la llei com a tothom. Ens volien fer creure que som tots igual, que la política es ve a robar, i estem mostrant que no som com ells, i que la funció pública es pot exercir de manera honesta, sense enriquir-se, sense sacsejar i saquejar el que és de tots. Ens deien que estaven condemnats a tenir gent sense casa i casa sense gent, i en pocs mesos, encara queda molt, hem començat a multar els bancs amb pisos buits i a recordar que l'especulació no és una opció econòmica legítima, sinó la utilització criminal d'una necessitat bàsica de tothom. Ens volien atemorir amb lleis mordasses i còdics penals draconians, i en poc mesos hem retirat com a ajuntament acusacions contra vaguistes i contra activistes per deixar clar que els que defensen pacíficament els drets de tots no són criminals, sinó que són els nostres millors ciutadans i ciutadanes. Volien que ens rendíssim al discurs de la xenofòbia i del racisme, que convertíssim els més vulnerables en boc expiatori de les seves malifetes, i els hem dit que en les ciutats rebels cap persona és il·legal, que els refugiats són benvinguts i que tots, sense distinció, són veïns i veïnes amb els mateixos drets i amb els mateixos deures. Quan vam decidir presentar-nos a unes eleccions a Barcelona, teníem clar que era el començament d'una nova aventura, que la nostra ciutat podia convertir-se en un símbol, que no havia de ser un feu aïllat, sinó un nucli d'esperança, una palanca de canvi. I avui som aquí perquè volem seguir fidels a aquest designi. Ha arribat l'hora que les nostres petites gàlies enviïn un missatge a Roma. Senyora Merkel, senyor Rajoy, ja n'hi ha prou. Ens tornem a aixecar, no per intercanviar cadires ni per buscar cap pacte amb vosaltres. No estem aquí per jugar a la reforma constitucional. No som aquí per maquillar un text moribund que vosaltres mateixos heu abandonat als grans creditors i a un tribunal constitucional partidista que no té cap tipus de legitimitat. Si hem d'anar a Roma, no és per participar en cap acord de despatx amb les oligarquies de sempre. Si hem d'anar a Roma, és per recuperar sobirania, és per reclamar un referèndum d'autodeterminació, és per reclamar el dret a decidir el nostre futur sense demanar permís a ningú, és per reclamar el dret a decidir de la nostra terra, però també el nostre futur econòmic, la sobirania plena de cada ciutadà i de cada ciutadana. Si s'ha d'anar a Roma, no és per rentar-li la cara a un estat corrupte que ens ha robat a tots i que ha utilitzat l'autoritarisme i el centralisme per aixafar els anells de llibertat. Si hem d'anar a Roma, és per lliurar un combat a favor de la sobirania dels pobles, a Barcelona i a totes les ciutats rebels de Catalunya, de l'Estat i d'Europa.